Desert de Tacama. Aquesta banda correspon al Perú. És una banda que hi ha també platja. Uh, a veure, primer de tot iniciarem l'exercici uh, fent un, un dibuix. En aquest exercici el que vull ressaltar sobretot és la banda del, del mar, eh, que és en el que m'hi ha espleiat més, perquè ja veureu que ho he tractat amb reserva. Insisteixo, tots els exercicis es poden fer de maneres molt diferents. Però, en aquest cas, em sembla convenient aplicar la la reserva Després del dibuix començaré fent una aiguada a la banda superior. Primer he mullat, però només la, la franja de, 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 del cel i de, de les muntanyes aquestes que són molt subtils que marxen. Uh, ho faig amb mullat, després li donaré una mica de retocs en sec, però ho faig amb mullat principalment perquè vull que es fongui. Si us hi fixeu en el fons veureu que fa com una mena de, de nebulosa, de, la nebulosa de, del desert, de la sorra. I és una mica també el que he volgut eh, en aquí que fes palesa. Eh, la primera part, la part del davant, és, surt sola. Eh? En el moment que apliqueu la tècnica ja està. Però sí que voldria doncs, eh, una mica treballar també la, la part del darrere d'una manera molt subtil, perquè pràcticament no es veurà. Però sí fer-li una mica... O sigui, les parts del, de, del darrere moltes vegades tenen si no tanta, però també tenen importància. Eh? Moltes vegades les deixem que, que pràcticament no, no es vegin o no les deixem pel final, però jo en aquesta vegada he intentat deixar-lo fer -lo al principi. Després em preguntareu si total no es veu, però bé, crec que tenen el seu interès. Ara començo la part de reserva. Eh, primer faig tota la laborada amb un pinzell d'aquests de, de, de reserva. També ho podeu fer amb un pal de les orelles o amb el que vulgueu. Posteriorment el que faig eh, és amb un, eh, amb un fregall d'aquests d'espart vaig donant-li textures. A què m'ajudarà? M'ajudarà a que no sigui tan freda la reserva. Quan es treballa amb pinzell normalment queda molt dura eh, uh, si ho fem amb raspall o bé ho fem, amb, com en aquest cas, amb fregall. Jo ho he fet amb un fregall d'espart, però podeu fer amb qualsevol altre tipus de, de fregall o fins i tot amb paper de film, també arrogat, també ho podeu fer. Uh, senzillament fer servir algun element que no ens quedi la, la reserva tan dura, que ens doni textura. En Aquí el que faig és pentinar amb el, amb el fregall la, les onades eh, i, i anar dibuixant, però tot ho faig amb el fregall algunes zones que vull que em quedi l'onada una mica més definida sí que ho faig amb el pinzell, però si no tot amb el raspall. una vegada seca la, la que de reserva eh, i li vaig donant diferents tonalitats. Eh, en aquest cas, a veure, doncs, he barrejat el blau cobalt, l'ultramar, amb verd esmeragda, també en algunes zones una mica més fosques amb un violaci, perquè vagi donant diferents tonalitats en, en aquest mar, perquè no ens quedi avorrit. una vegada seca aquesta, aquesta aiguada que he fet, eh, fem una segona part. En aquest, en aquest moment el que faig és no acabar de treure del tot la laca de reserva. Si ho feu amb una mica de compte, amb el, amb el dit, ara està seca la pintura, eh? una mica de compte amb el dit, veureu que fa com una espècie de, de forats o de bombolles i és en aquí, en aquests forats, els que aprofito per reomplir-los amb uns altres tons, que poden ser més foscos, que poden ser més clars, com vosaltres vulgueu. Penseu que en el fons, o sigui, el que teniu és el paper blanc, i en aquí en juga doncs, eh, un uns altres efectes. També el que eh, faig és una doble reserva, o sigui, a la banda que ja tinc seca, vull mantenir-li aquest color, ho faig amb el fregall perquè no em quedin dures aquestes reserves, i mantindré el color que tinc pintat i a sobre pintaré amb un altre to, eh? tot amb la finalitat de donar-li una mica més de, de color, que no ens quedi monòton. Ara sí, he tret ja tota la reserva i aquest és el resultat del mar. Ara acabo de concretar una mica l'exercici donant uns tocs aquí a les roques, una mica en el fons, però pràcticament l'exercici d'avui, que era el tema aquest de les reserves en el mar, ja està fet. Espero que us hagi agradat l'exercici.